són unes jornades que se celebren a nivell de tota Europa i cada ciutat i cada museu de cada ciutat o municipi organitza diferents activitats relacionades amb el seu patrimoni arquitectònic o amb l'activitat pròpia que genera el museu. En el nostre cas, hem organitzat des del Museu de la Garrotxa, hem organitzat una visita guiada per la comissària de l'exposició en l'exposició de Francesc Vayreda, de l'impressionisme al noucentisme, i també hem organitzat una visita guiada als espais de reserva i als magatzems del museu, que és una activitat que anem repetint any rere any, que té molt èxit, que agrada molt i que permet a la gent entrar i conèixer el fons, que és com la part privada, la part, en certa manera, que no es pot veure mai i que sempre a la gent li agrada doncs, entrar-hi, que li expliquin, remenar, poder obrir planeres, poder obrir les guies, mirar els quadres, les escultures, etc. És una activitat que no ens cansarem de repetir perquè té molta demanda. Després, en el Museu dels Sants, doncs, fem, hi ha les activitats familiars vinculades amb l'exposició d'en Domènec Fita, que s'oferten especialment en aquests dies de les jornades europees, però que estan funcionant des de que tenim l'exposició oberta que es va inaugurar el dia 7. I després, al Museu dels Volcans tenim l'exposició La vida al voltant d'un tronc, que està tenint molt èxit, que està agradant molt, perquè és una exposició que va canviant en funció de que avancen les estacions de l'any, doncs van canviant, es van introduint animals nous, plantes noves, i per tant doncs, és una exposició viva, en certa manera, i aquesta mateixa exposició ha generat doncs, una sortida de tipus naturalista, que es farà el dissabte 28, al matí, i que serà anar a boscos vius a la zona de la Vall de Bianya amb en Jordi Zapata i en Jordi Nebot, especialistes en aquest tipus d'ecosistemes que es creen especialment al voltant en zones humides i sobretot al voltant de vegetació i de troncs morts i que han començat a descomposar-se i per tant generen tot un ecosistema al voltant. Des del Museu dels Volcans hem muntat també un petit dossier digital que es pot veure, es pot trobar a la web de l'ICO i dels museus i que es repartirà també en una xerrada que es farà demà al vespre sobre també els ecosistemes vinculats a aquest tipus de vegetació. És a dir, que per tant aquestes són les activitats. I això, perdó, i totes les activitats són gratuïtes i a més, durant tot el cap de setmana que duren les jornades, es farà jornada portes obertes a tots els museus. És a dir, que per tant, portes obertes, tot gratuït i pot venir qui vulgui i els museus estan oberts per tothom que tingui ganes d'adquirir nous coneixements i de passar-s'ho bé, amb activitats familiars, amb la canalla, amb especialistes i anar a fer una excursió i a patejar-te doncs, uns boscos i a trobar tot tipus d'animals i de plantes. És a dir, que en aquest sentit doncs, bueno, és una mica l'objectiu i la missió dels museus.